Això és Univers Underrock, un podcast sobre la música que els agrada als músics. Som Maria Folquer, Sergi Núñez i Àlia Gea. I avui parlem amb Amaduixa. Hola, bones, què tal, com esteu? Un fin de tonto. Que chévere, que chévere. La migdiada. Que chévere, que chévere. Que cuando dejas y no trabajas y no me vols una lata barra. Benvingut, Bruno, com estàs? Hòstia, m'encanta aquest vibe hiperanalògic d'anar girant la rodeta. Sí, és increïble, és increïble. Queda't el DJ. Sí, sí, és bastant, bastant professional. Bé, bé, la veritat és que estic bé. O sigui, òbviament vinc de treballar i doncs entenc que tothom sap el que és, no? Estar a les 6 de la tarda després d'un dia de jornada, però estic molt content, la veritat. A mi fer entrevistes i en els mitjans em mola, per ara. Nosaltres també ens encanta que puguis venir. Vamos, totalment. Estem dins. I explica'ns una mica quin és el teu camí fins a convertir-te en Amaduixa. La veritat és que jo porto tota la vida intentant-ho fort amb la música, eh? He fet, o sigui, és que t'ho juro, he estat en 30.000 projectes. De fet, a l'entrevista amb en Sergi ho parlàvem l'altre dia, que qualsevol projecte que tingués música pel mig jo em pujava. O sigui, bateria de grup de versions, perco d'un combo de Latin, guitarra, no sé què, que si per rap, que si per històries, jo volia molt de la música i a qualsevol cosa em pujava. I de mentre anava fent les meves cançons amb els meus grups, no? I doncs és amb Amaduixa quan dic, hòstia, si hi ha el món de la producció, i a mi em va flipar, en plan, hòstia, jo sol amb un ordinador podia fer les cançons que volgués. I doncs allà vaig començar endavant, i un dia vaig dir, ojo, i per què no te les cantes, també? Perquè abans les cantava altra gent. Abans feia temes que cantava com en plan Bizarrap, no? Perquè m'entengueu. Sí, però mal, eh? Bizarrap, o sea, Bizarrap, mal. M'agrada la comparació, em sembla bé. No, Bizarrap, mal. I doncs va haver un dia que sí que jo pensava, en plan, hòstia, aquestes lletres que jo escric, en boca d'altres se'm fa raro. I doncs vaig dir, va, anem a provar a cantar. I doncs aquí és quan es va com professionalitzar el Amaduixa. Jo abans d'això vull tornar un moment encara més enrere, vale. Perquè ara parlaves de l'entrevista que vas fer amb en Sergi al Underrock i he vist que havies estat estudiant en un magatzem de llaminadures. Correcte. Ens ho pots explicar això ben bé? Bueno, la qüestió és que jo el primer que vaig dir és vull tocar la bateria. I em van dir no. Òbviament. Això a casa, eh? Sí, òbviament. Nen, si us plau, no. Serà que no. És que és el terror de qualsevol família. Sí, no. O sigui, òbviament que no. I a sobre després estan les bateries elèctriques, que és que no és el mateix, ho sento. No, has de fer bateria quan puguis anar un buc d'assaig a tocar fort. I doncs hi havia una tenda de llaminadures a la Rambla, i jo era molt llaminer, i doncs sempre passàvem per allà i tal, i bla, bla, bla. I doncs em van regalar una guitarra. Jo vaig començar a tocar l'autodidacta, però és que jo tenia 11 anys i realment, per molt autodidacta que siguis, o sigui, necessites que algú t'orienti. I un dia estàvem allà, no sé, comprant uns gelats, unes movides, estiu, me'n recordo, i li van preguntar al noi de la botiga, el Christian, oi, saps algun profe de guitarra? I el tio va dir, jo mateix. I doncs vam dir, bueno, pues, per què no? Endavant. No? Sí, i doncs el rotllo és que jo anava a les tardes i doncs al final de la botiga estava el magatzem, ens ficàvem allà a tocar, és que me'n recordaré sempre, o sigui, a saco, perquè jo veia les estanteries de xutxes, que me'n recordo que en aquell moment, clar, les veia enormes, perquè després, quan vaig ser més gran vaig treballar allà, i quan em vaig ser més gran no eren tan grans, però quan jo era pequeño eren molt grans aquelles estanteries. Clar, les veies amunt i deies, sí, uau. Era en plan, oh, uau, o sigui, era com mai havies pensat d'on venien les xutxes, saps la mateixa manera que ets un bebè i dius, no sé d'on venen els humans, pues el mateix, pues d'on venen les xutxes, pues d'allà venien. De com ho estic imaginant una mica, fàbrica de xocolata... No, perquè era, t'has imaginat 2 metres quadrats. Vale. O sigui, estem parlant de que era com un terç o un quart d'aquest despatx i tot d'estanteries. I allà vaig aprendre a tocar la guitarra, però, o sigui, va ser el meu primer profe i després no vaig tornar a tenir profe fins als ja 19 o així. O sigui, ara... que no és que estigués amb ell 9 anys, sinó que vaig estar com 2-3 anys amb ell, vaig ja autodidacta i profe, otra vez. I ara tornem una miqueta endavant. Això, vas començar amb Amaduixa, vas començar a publicar els primers temes el 2019. Sí. El 2020, en plena pandèmia, treus el teu primer disc autoeditat, sí. Dos peces de fruita, i després et presentes al Sona Nou, el concurs de bandes emergents. Com recordes tots aquests inicis? La veritat és que realment molt il·lusionants. O sigui, el meu primer àlbum que no està a Spotify, que és un que el vaig treure d'allà, que només es va quedar el mestre, aquell no el recordo amb tanta il·lusió, perquè jo allà estava jo en mi movida, investigant, fent les meves coses i traient cançons per mi. O sigui, no buscava un... com dir-ho, que funcionés o que anés endavant a nivell públic. Era més una cosa, un experiment meu. Més maqueta. Sí, més per mi, per el meu autoconeixement a l'hora de produir i fer cançons. El Dos peces de fruita sí que ja va ser en plan, aquí jo vull aconseguir alguna cosa i jo vaig a tope amb això. I me'n recordo quan em vaig, quan, no sé, hauria de ser algú d'aquesta oficina que em va trucar i em va dir que m'havien seleccionat pel Sona Nou, jo vaig saltar d'alegria, però molt fort, si és que me'n recordo. I doncs res, doncs anar fent, Sona Nou, i però el Sona Nou no vaig avançar molt, eh?
Vas ser un dels seleccionats, no? Sí, doncs vaig fer un concert i allà ja... A l'Estrella d'Am, no? Sí, es veu que el meu directe no va molar. Coses que de la vida. Oh. No, perquè saps què passa? És que jo anava sol en directe, cosa que jo, a mi m'agradava perquè donava, a mi m'agradava perquè donava valor, perquè era en plan, jo faig aquestes cançons al meu estudi i en directe t'ensenyo el que faig. Si anava jo amb el teclat, amb la guitarra, anant cantant, anant donant play, no sé quantos, realment era com l'hombre de... Hombre orquestra. Sí, l'hombre orquestra una mica, no? Bueno, hi ha artistes que fan això en directe i que se'ls valora molt, vull sí, dir que... Sí, però en el meu cas no, no es va valorar positivament, es va valorar com en plan que, aviam, aquest què noi... Què està passant, no? Fem les coses, o sigui, aquest, que calma't, no? I res, i bé. I arran d'això has canviat el directe? No, bueno, no és arrel d'això. L'he canviat arrel de que ja que tinc l'oportunitat i tinc el preso i el públic i els concerts, pues, òbviament he fet el directe que a mi m'agradaria veure, que és un directe que està entre urban, en el sentit que punxem coses, però hi ha músics interpretant i estic molt proud dels músics que interpreten. O sigui, és com el directe que a mi m'agradaria. O sigui, és idíl·lic. Bueno, l'any passat vas publicar un dels temes més virals de l'any, que és el Rikiti. Sí. T'esperaves una mica l'èxit que va tenir? O sigui, va ser com boom, de cop. Per res, en absolut. O sigui, és que en absolut. Sí que, o sigui, com dir-ho, quan vam fer el tema, a l'Scott i a mi ens flipava el Rikiti. Sabíem que era un... Bueno, jo pensava, jo. O sigui, com tu, amb tots els temes que faig, per això és que al final, per això li dic Only Hits, jo pensava, que guapo està aquest tema. Sí, jo pensava, és que està guapíssim. I jo sempre era com, jo sé per mi que està guapíssim. El que la gent opina després ja no sé què passarà. I doncs clar, el Rikiti ja va creuar la barrera, ja no és que estigués guapíssim per mi, sinó que se'n va anar de madre, però molt de madre. Van haver tres setmanes, les tres setmanes de pic, que era com, què és això? O sigui, que m'envien un vídeo a mi de Polònia fent una paròdia de Rikiti, no la cançó només, sinó el videoclip, i en plan, aviam, què està passant aquí, no? Va ser èpic allò. No, va ser molt bèstia. El Rikiti va ser molt bèstia, per res m'ho imaginava, no m'ho esperava. De fet, també ha sigut la porta a tot. O sigui, ha sigut que el Rikiti ha fet que jo estigui aquí i encara pugui fer més, jo crec. I com el veus ara? A mi, jo estic molt proud i m'agrada molt, no em cansa. Si no, com m'ho pregunten, no? La típica, hòstia, no estàs ja molt cansat del Rikiti? La veritat és que encara no. Potser d'aquí un temps ja és com ho basta, però ara mateix em segueix venint de gust fer-lo. Vull dir, de veritat, trobo que un tema molt agradable de fer, d'escoltar, no sé. Aquest any has presentat un nou EP, Only Hits, que és la segona part de l'EP de l'any passat, que conté el Rikiti, que és, segur que m'equivoco, d'on ve la idea de fer aquestes dues parts separades en dos? Clar, quan jo intento escriure lletres, sobretot, i plasmar el meu ser en cançons, clar, una cosa que és molt evident d'aquesta última etapa és com jo visc, i és que a dia d'avui em segueix passant, que hi ha X dies que estic totalment en plan, això no funcionarà, o sigui, no surt d'aquí, o sigui, ve dedicat a una altra cosa, i hi ha dies que sento que, buah, vaig com un coet. I doncs jo volia plasmar això d'alguna manera, i vaig dir, doncs ho faig en dos EPs. És cert que les cançons no acompanyen massa el concepte, és a dir, que segur que m'equivoco, potser haurien d'haver sigut cançons més emos i Lonely Hits més up, i al final no ha sigut massa així. I una mica de tot, encara. Sí, sí, al final és un batuburrillo. Com ho dic, sí. Bé, doncs per conèixer més el teu univers, t'hem demanat que ens diguis alguna de les cançons que més t'han marcat, tant a la teva trajectòria vital com musical. Estàs preparat? Sí. Comencem. Comencem amb Norwegian Wood dels Beatles. Sí. On et transporta aquesta cançó? A la casa de Vila Olímpica que teníem, quan... És que hi havia un calaix on estaven els discos del... Eren del meu pare, sobretot. Discos del meu pare, i allà hi havia els dos dels Beatles, que eren... són uns recuperatoris que són bastant famosos, que són un blau i un vermell, que són dos dobles discos. Jo em rebentava aquells CDs. O sigui, no sé per què, això sí que no trobo explicació per què em va donar tan fort lo dels Beatles de tan petit. Perquè a casa tampoc és que fossin mega fans dels Beatles. O sigui, el meu pare tenia aquells discos, com tenia molts altres. Mm-hmm. Però a mi, o sigui, els Beatles, no sé per què, això algun dia potser trobo la resposta, em van donar molt fort de petit. I amb aquells discos me'ls rebentava, però és que me'ls sé de memòria sense saber-ho. Sí. No sé. I per què aquesta cançó en específic? Perquè realment és la que més recordo del disc vermell.
i també perquè no volia triar els hits, o sigui, em venia de gust triar una que realment, com aquesta, que és una cançó que, o sigui, tu escoltes a primeres i segurament la passaries, o sigui, si em surt a Spotify potser això, dius, què és esto? Skip, saps? Però a mi, o sigui, només quan ha sonat, clar, cançó de la infància, saps? Com quan olores una cosa i et transporta, a mi aquesta cançó em fa això. També perquè no l'escolto en el dia a dia, o sigui, no és una cançó que, és que, t'ho juro, si me la fiques com a Bruno ara, et diria, bueno, simpàtica, no? Però no et diria, clar, clar, però no et diria temazo, però clar, tinc un vincle molt fort amb aquesta. La vas arribar a tocar en alguna de les bandes de versió? No, recordo que un dia sí que me la vaig treure amb la guitarra a l'estudi del rotllo, moment, aquesta cançó que tens dins, aviam què fa, no? I, vale, és que és cert, o sigui, me la vaig treure arrel d'una demo que jo vaig fer que tenia una melo. O sigui, jo vaig fer una demo, vale, d'una cançó, i tenia ni, i jo, hòstia, Bruno, aquesta melo no l'has fet tu. No, o sigui, no l'has fet tu. I doncs vaig anar a recuperar i vaig dir, ah, vale, és no revengut, no sé què, Beatles, tal, i doncs allà me la vaig treure. Que aquesta demo, casualment, és la que acabaria sent Dono Fe, de Lonely Hits. Allà hi havia un, això, una melodia així, sí, i allà me la vaig treure amb la guitarra. Causen el plagi inconscient, sí, a vegades. Sí, sí, sí. No, sí, però és que ja... O sigui, no, ja no em fustigo per ello, perquè... O sigui, jo estic molt tranquil perquè sé que no ho faig de manera voluntària, saps? No és que digui, hòstia, aquesta melo, que guapa, vaig a ficar-la aquí. No, fas una melo i de cop, al cap d'un... Potser en el moment o pel cap d'unes hores o com tal, dius, oh, wow. De fet, hi ha un tema que trauré d'aquí poc, segurament, que té una melo que quan la vaig fer, ui, que guapa aquesta melo, que guapa aquesta melo, i al cap d'una setmana dic, ala, tio, que és clavada, és clavada, però tires milles. Sí, perquè endavant. No faig, sí, perquè no ho faig voluntàriament, saps? O sigui, quan l'Scotty em diu melos, que en plan, i també diu, aquesta melo tal, diu, em recorda alguna cosa, jo, no sé, tu sabràs, i també és una melo que ell s'ha pillat del seu cervell allà del còrtex de darrere, que... No sé, no ho fem amb mala fe, amb mala fe, no, clar, amb voluntat. Exacte, no hi ha, no hi és, sí, no és, vull aquesta i l'agafo, saps? I dels Beatles, només escoltaves aquells dos recopilatoris? Sí. Després has sigut fan? No, han sigut aquells dos recopilatoris d'infància i prou? I la peli Across the Universe. Una gran peli. Aquesta peli la vaig... Les millors versions de Beatles que s'han fet. És que putos Beatles és com que han estat en el... No, t'ho juro, estan arrelats a l'emoció total i absolut, perquè... Sí, aquesta peli la vaig veure amb la meva primera nòvia, saps? Aquell, jo estava hiper enamorat, en plan, oh, wow, i vam veure Across the Universe, em va patar el cap, després escoltava les cançons en bucle, em treia les escenes, em sabia els diàlegs, bueno, putos Beatles. Alguna preferida de la peli? Banda sonora? Mira, m'agrada molt com fa la intro de la All You Need Is Love al final, que es fa la intro a capella. M'agrada molt la de... És que, bueno, espera't, eh? I just want a man, a girl, I can't forget the sí. Time. Sí. I've seen a face, I can't forget the time. A place where we just met, she's just a girl for me. And I want all the world to see we've met. Després, els hits trobo que també els fa bé. Hey Jude està guapo com la fa. Take My Hand també està bastant guapo com la fa. Strawberry Fields Forever també està bastant guapo com la fa. L'única que no m'agrada és la que canta el Bono, la de... Que no em sortirà. La més bizarra, tio. Sí. I am the Walrus. Aquesta és la que no m'agrada. Aquesta no m'agrada. Però l'original t'agrada més. No, tampoc. Tampoc, és amb la que menys comento. Potser és que la cançó no... I amb Come Together també connecto molt poc. Amb aquestes dues, no. Hòstia, que curiós aquí, eh? Els Beatles i jo. Per acabar, que sempre intentem posar com un fun fact del tema, aquest és força obvi que, de fons, a part de la guitarra, se sent un sitar indie, que era una mica de quan el George Harrison va començar a entrar en la moguda de la cultura hippie, índia i així. A tu t'inspira o segueixes o connectes amb alguna religió o filosofia de forma heavy? No. Jo connecto molt amb el psicoanàlisi, perquè és la teràpia que porto fent 10-11 anys i és la manera amb la que jo he articulat la meva manera de veure el món. Saps? És com si hi hagués una fe en mi o algo en el que agafar-se mentalment, seria això. Però a nivell religiós i fes... Psicoanàlisi és tipus Freud? És que el problema és que jo no sé de teoria. Vale. Jo he sigut usuari de teràpia, però mai he estudiat els camps teòrics i doncs potser sóc Freud o potser no, saps? És que no ho sé. Hauria de preguntar-li al psicòleg si de quina escola és, perquè ni idea. Un altre dels temes que ens has portat és Newborn, del segon disc de Muse, Origin of Symmetry. Sí.
Una cançó que, segons ens has dit, et peta el cap. Sí, em va petar el cap. Com t'arriba aquesta cançó? O sigui, és que clar, entenc que hi ha sensacions quan vius d'adolescent que mai més tornes a notar tan fortament en les carnes, no? Us heu d'imaginar un Bruno adolescent, saps? Hiper hormonal, no sé què, bra, buf, tal. I clar, jo estava amb la guitarra. Jo fins aquell moment no contemplava, no havia entès la guitarra distorsionada, no havia entès els efectes, no coneixia un món creatiu que hi ha darrere de la guitarra elèctrica, no el coneixia. I doncs escolto aquest tema, que em va arribar arrel de que un noi el va posar a Fotolog. Oh, wow. Un noi el va aquella època, eh? Sí, un noi el va posar a Fotolog i jo vaig escoltar, perquè va ficar la foto del Matthew Bellam i dic, hòstia, aquest xaval mola. Vaig escoltar la cançó, us ho juro, és que no, o sigui, em va patar el cap del rotllo. Hòstia, què és aquesta intro de piano, rotllo Tim Burton, com cantes amb aquests falsetes aquí? I quan entra la tralla, perquè no l'hem escoltat, però és que quan entra la tralla és com això. Clar. O sigui, ningú, jo no havia vist a ningú fer això, aquesta música, o sigui, música així. I doncs és que em vaig tornar hiper fan de Muse, però extrem. Però extrem vol dir que jo mirava una web que es deia Muse Maníacos, on anava penjant fotos de com està del grup i doncs anava jo copiant l'estètica del cantant. Eres ultra fanboy. En el teu dia a dia. En el meu dia a dia. De fet, us diré més, els pitillos, que hem estat 10 anys inserint, clar, aquest cantant portava pitillos i doncs jo volia portar pitillos i en aquell moment encara no hi havia a les tendes d'homes. Jo me'n recordo que havia anat a l'Estradivarius a comprar-me els pitillos per anar vestit com aquest xaval. Wow. No, i em tenia com ell. És dedicació, això, eh? No, bueno, fan, saps? Sí, sí. Fandom absolut. Absolutíssim, però molt fort. Molt fort. Però amb carinyo, però també té un punt fins i tot de creepy, eh? Això d'imitar-lo estèticament. És que o clar, no? Jo entenc també que suposo que si estic en el món de l'art, jo tinc un punt obsessiu, vale? Jo, o sigui, de la mateixa manera que estic bé a la vida, sé que a vegades me descarrio, no? I doncs entenc que també, si jo què sé, si toco bé la guitarra és perquè aquella època jo em passava hores, però hores mirant vídeos d'aquesta penya i tocant, però hores són, vull dir, molta estona. Sí, allò que dius que ets adolescent de cop dius tinc temps i ara dius per què ara no tinc temps i abans tenia, no sé, però bueno. De fet, tenies un grup de versions on versionàvem un Muse, no? És que el vam començar a fer perquè per Muse sí, tocàvem, sí, literal, no, i molt flipats. És que jo crec que, sincerament, crec que he tocat fins al quart àlbum, el Black Holes on Revelations, a partir després del cinquè jo ja em vaig desconnectar, ja vaig sortir allà. Fins al quart àlbum crec que he tocat totes. Vas sortir d'allà com si fos una secta. Sí, és una secta, literal. Crec que he tocat tots els temes, sincerament, tots. O sigui, tots. I Muse et va obrir la porta a altres grups de sí, música? Sí, o sigui, Muse va portar-me a Rage Against the Machine, amb Tom Morello a la guitarra, que allò també va ser com... Oh, wow. Un màster dels efectes. Oh, wow. Muse també em va portar a Radiohead, que va ser... Oh, wow. I una mica... De Muse també vaig anar a la vessant pop, punk, emo, saps? My Chemical Romance, Fall Out Boy, Panic at the Disco, i allò era com el meu univers d'aquell moment, sí, una mica, per allà anava. Bé, hi ha molta gent a l'adolescència que va passar per aquesta fase. Jo estic super proud. El que sí que és cert que a nivell creatiu, això ja és una altra moguda que donaria per un altre debat, però Muse no és un bon, no és una bona influència per fer música... O sigui, com dir-ho? Muse només hi ha un, és molt especial, i doncs tenir-lo de referent per fer cançons és un arma de doble filo. No sé, si tu tens Green Day de referent és més senzill, saps? Tenir Muse... Sones molt a còpia de Muse, sí, no? I sonaràs malament, sí, perquè és com molt únic. O sigui, és que realment és molt que només ho poden fer aquestes tres persones. O sigui, si intentes fer això... Buah. No te'n sortirà. No és qüestió de que agafo una guitarra i faig així com l'escala i ja està, no? Ja mogudíssim, mogudes molt, sí. Hi ha alguna possibilitat de que veiem Mamaduixa més trallero, més rockero, amb distos? Sí, jo crec que si em va bé la carrera i arriba a aquest punt on puc autoritzar-me a fer cosetes i el públic se la segueix tragant, jo crec que anirà cap allà la història. De fet, als nostres directes es poden veure cosetes en quant al que l'Scotty també, que té el background, ell no li molava Muse, però té el background, ell estava en la tralla. Ell era més punky, no? Ell estava en la tralla, sí, més proc. Però no sé la paraula, però bueno, estàvem camins junts però alhora separats. Ell en la guitarra, amb molts sons pots escoltar que allò sona a Berry Charrac, saps? Ho pots notar en el so de la guitarra a Biffy Clyro, pots dir aquest so és el de Biffy, però clar, estem fent Mamaduixa, o sigui... No és el mateix, sí, clar. Exacte. Mamaduixa.
això és El boig de la ciutat, sí. Un dels clàssics de Sopa de Cabra. Sí. És una d'aquelles cançons mítiques en català que t'acompanyen, fa la sensació que des de sempre? És que jo era nen de cau i esplai. I doncs crec que si fem un repàs musical de la meva... de jo, aquesta part hi era. Clar, jo tocava a l'esplai, al cau, sempre tocava la guitarra i doncs tots aquests temes els vaig tocar molt fort. I doncs jo crec que feia falta una cançó que representés tot això. La versió que tinc a dins és la versió acústica, que no sé si està a Spotify o no, potser era només YouTube, però la versió que era acustiquilla. I aquesta és perquè... aquesta va ser... aquesta cançó, com dir-ho, vaig descobrir que les cançons anaven d'algú amb El boig de la ciutat. Saps aquell moment on dius, hòstia, hi ha una lletra aquí, m'està explicant una història i jo empatitzar amb el boig, saps? Imaginar-te el boig de la ciutat, realment jo m'imaginava el tio tirat al terra i que deia les coses que deia i com ara jo s'havia convertit en el boig de la ciutat. És com la cançó amb la que vaig dir, ah, que les cançons parlen de coses, no? Vale, ho estem cantant, no? Com Fam de tu, que crec que també l'havia ficat per allà de l'Axan Busto, que de cop, hòstia, però és mega macabra aquesta cançó. És molt macabra. És mega macabra, clar, però prèviament a pensar-ho, tu la cantes, saps? Com quan ets peque i cantes Don Federico Mató a su mujer. Sí, totalment. Tu cantes, però no saps què està parlant. Amb El boig de la ciutat jo vaig dir, ah, que la gent està dient coses aquí que jo rebo, vale. I doncs representa tota aquesta atmosfera, guitarra, cantar. I creus que aquest moment d'entendre més les cançons té a veure també, perquè els altres referents que ens has portat són en anglès. Sí. I el fet de dir, ah, estan cantant amb la meva llengua, tot això ho estic entenent i... Sí, estic totalment d'acord, perquè per molt que jo, en l'època meva, estudiés anglès, perquè jo volia ser meva i doncs havia d'estudiar anglès, i doncs per molt que jo estudiés anglès i intentés quedar-me amb la copla, és cert que en el meu cas mai m'han arribat igual. O sigui, un I love you mai m'arribarà igual que un t'estimo. O sigui, per res. Sí, això és veritat, això és veritat. Jo crec que el fet d'estar cantant en català empoderava més, no? Tu cantaves els esquirols allà, fent que a mi per la vida, no sé què, i molt, sí, realment, sí. De fet, crec que per això canto en català. Jo al principi cantava en anglès. Després vas transmetre totes aquestes cançons de Cau i Esplai quan vas ser monitor? Sí, vaig fer un projecte que tu vas mencionar a l'entrevista que jo et vaig dir, que és el Descendents del Gatilós, que eren cançons de guitarra i veu, a pelo, així. O sigui, jo tenia un projecte en paral·lel al projecte de la tralla, que era el projecte guitarra, veu, cançó en català, folklore. I jo sí, jo necessitava... sempre he necessitat buidar aquella part de mi. El que curiós que ha passat amb Mamaduixa és que s'han trobat. Que una part de Mamaduixa té aquesta cantautoria catalana. Encara que sigui petiteta en algunes cançons, però hi és. I és el vibe en què pots pillar la guitarra, els acords i l'espanyola i cantar-ho. I hi ha hagut, gràcies a la guitarra, que has descobert més cançons que potser... per tu, per el teu univers de Muse, no hauries descobert abans? O sigui, la veritat és que jo era bastant excavador de música, en el sentit de que quan jo... O sigui, la música que he descobert, que m'ha sorprès, ha vingut sempre de la mà d'amics, i eren estils que jo no pilotava. És a dir, jo, si entrava en el món de l'acústic, em rebentava totes les llistes d'acústics possibles i pilotava tots els acústics i sabia qui estava fent tot amb acústic. Doncs les cançons que m'han sorprès més sempre han vingut de la mà de col·legues. Saps que de cop estava mal d'esto i ficava un tema i jo, hòstia, això està guapíssim. Però sí que és cert que en el món Muse jo tenia bastant controlat tots els grups que giraven en aquella atmosfera. Sí, bastant, bastant. I això a través de botigues de discos, YouTube, perquè YouTube. A l'adolescència Spotify encara no... YouTube i un programa que era MTV Rocks. Vale. Això també sonaré una mica romàntic, però clar... També a la ESO, jo arribava a casa, nosaltres teníem el que seria algú de pago, no sé com que seria, Movistar o algo. El Canal Plus o l'Ono. O algo així, no crec, algo així, sí que sí. I jo me'n recordo que arribava a casa a la tarda, que clar, és que en aquell moment les tardes eren molt llargues, però realment no estava tanta estona. Sí, però... no s'entén com ha passat ja, això. Ja, què ha passat això? No, però jo em ficava MTV Rocks i me'l menjava amb patates. I doncs allà tot Kings of Leon, i doncs també va entrar la part indie, no? Arctic Monkeys, Franz Ferdinand, The Cooks... Sí, no, jo m'ho rebentava tot. És que, bueno, sí, a tope. Aquesta és la cançó que ens has portat que normalment reservem perquè els artistes ens parlin de hobbies, d'interessos, d'aficions. Tu l'has vinculat també a la música? És que vaig llegir alguna cançó que parli de hobbies. I en el moment vaig pensar, és que no tinc hobbies. És que no tinc hobbies. És que, sincerament, el que faig és el que vull fer. És que no tinc hobbies, tio. No sé explicar-vos per què, però no tinc activitats en secundària. Què et diria? Va, l'esport, si vols.
que em mola fer esport per mantenir-me semi-bé, però és que tampoc és un hobby, és també una... Bueno, has fet del teu hobby, podríem dir, la teva professió. Però és que mai ha sigut el meu hobby. Mai ha sigut el meu hobby. I mai, o sigui, no sé, tipus de hobbies. És que no sé, què hi ha? Col·leccionar coses? Segur que no. Què més hi ha? Activitats extraescolar, activitats, no sé, jardineria... Llegir, teatre, cine, sèries... Puc no anar al cine i no passa res. Va haver una època que llegia, però llegia per escriure lletres millor. O sigui, és que vull dir, o sigui, era treball de... Tot enfocat. Sí, era treball... Tot anava lligat a la música. Sí, era treball de recerca i doncs, clar... jo crec que era sincer dir en plan, no, és que no hi ha hobbies i quina cançó és la que vaig portar, que era aquesta, la que vam escoltar. Sí. Però doncs falta una o dos, no. No, falten un parell. Dues. Un parell. Ah, vale, ens hem anat al hobby primer, no? Sí, vale. Sí, l'hem posat al mig per... Per fer de coixí i per ara vale. Encara la recta final. Trobo que està molt bé això de fer el repàs de les cançons perquè, sí o sí, la persona que les porta s'emocionarà una mica. Saps què vull dir? Potser l'oient no tant, però la persona que ve aquí, fer exercici de triar les cançons i escoltar-les, saps? És com, oh, wow. I reconnectar amb tot això. Sí, no? Perquè sobre les cançons especials per tu, en el meu cas per mi, no les escoltes en el dia a dia. Saps? Jo aquesta cançó no l'escolto. O cançons que t'han marcat de petit. Sí, no. Treuen idees ara in situ, no? Sí, sí. Bueno, viatges en el moment i en el lloc i en l'espot. Sí, trobo que està ben trobat. Bueno, aquesta cançó que ens has portat és Light of the Seven, de Ramin Djawadi. Sí. Un dels temes de la banda sonora de Joc de Trons. Sí. Has escoltat moltes bandes sonores? Moltes. Però això ja va venir més tard. Va venir post... O sigui, això ja és la uni. A la uni jo vaig estudiar audiovisuals. No sé per què vaig acabar estudiant audiovisuals. Sí, perquè... perquè no era el teu hobby, clarament. No, clar. I allà anava apuradíssim en tot, menys en les assignatures de so i música, que allà em regalava. O sigui, és que, bueno... Audiovisuals. I allà, clar, vulguis o no... entro en el món de les bandes sonores i doncs jo em vaig dedicar a composar bandes sonores pels treballs de la penya, saps? O sigui, quan algú havia de fer un vídeo, feien un curt, un treball final de grau, el que vols, bla, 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 jo feia les músiques. Diem, Bruno, sí, sí. Ens necessitem, sí, no? Sí, eren bastant males, òbviament, perquè, bueno, jo què sé, fèiem el que podíem, però allà a la uni hi havia un estudi, que és on baixàvem amb l'Scotty, també sempre. Clar, nosaltres no teníem accés a la música, o sigui, no teníem una targeta de so, un ordinador, uns plugins, i allà hi havia un estudi que tu podies demanar. Clar, ens passàvem allà les hores, és que era increïble. I allà em vaig aficionar molt a les bandes sonores. Em vaig emocionar molt amb Hans Zimmer, John Williams, aquests dos principalment. I a Juego de Tronos, aquesta cançó no ve per al món de les bandes sonores, o sigui, l'he posat perquè representi la meva vinculació amb les bandes sonores, però aquesta cançó és que me la van enviar a nivell romàntic, me la va enviar la persona especial per mi, i me'n recordo que jo estava al Vinya Rock, que això ho he ficat en algun lloc, i en lloc d'estar escoltant els concerts del Vinya Rock, jo m'anava a la tenda amb els auriculars aquests, els de, crec que són Bose, no sé qui són, amb cancel·lació de ruïdor, a escoltar aquest tema. Jo estava de festi. Bucle. Sí, sí. Això és molt fort. Jo estava de festi i m'anava en plan, em suda qui estigui tocant. Jo me'n vaig a la tenda i em rebentava el tema així com, uau. És que està molt guapo aquest tema. Te'n penedeixes d'haver anat a aquell Vinya Rock? Perquè no. Si te'l vas passar tota la tenda sol escoltant. No, perquè m'emocionava. O sigui, clar, vaig anar enamorat aquell Vinya Rock i feia coses d'enamorat i doncs està guapo. No d'enamorat, que segurament també, sinó de in love. Vinya Rock, sí, ja. Exacte. I és que a la primera cita amb la persona vam anar a un concert de Ramin Djawadi, vam fer aquesta cançó... Quina sí. Primera cita, eh? Sí, sí, bastant guapo. Bastant si anava a dir, jolín, sí. Mola moltíssim. Sí. M'ho va dir ella, eh? Molt bé. Bueno, on estem? Sí, per això, d'aquí ve tots els viatges que comentaves abans, no? Que et porta molts llocs sí, diferents. Sí, clar. Aquesta és el que et dic. Norwegian Wood em porta, no sé ni pronunciar-ho, a la infantesa, Muse a l'institut, i això em porta als 22, 3, allà. 21, 20, 23, per allà, sí. Aleshores, entenc que tampoc és que hi hagi cap relació amb Joc de Trons en si, no, amb la sèrie. No, tant. No, realment no. Em sembla que la sèrie està guapíssima, sí, però no és que tingui un gran... No marquet res per tu, és simplement... No, la sèrie està guapa, sí, no et diré que no, però la cançó sí, la cançó sí. La cançó la vaig fer en el meu primer directe, inclús vaig fer un remix d'aquesta cançó allà com amb el piano, que me'n recordo que jo no tocava massa bé el piano i me la vaig treure allà esforçant-me, sí. Tens moments de dissociació així una mica
com aquests d'estar en un context com estrany i abstraure't amb tu mateix amb algun tema, sí. Abstraure't del que passa al voltant. Sí, sóc una barreja entre bastant pájaro, bastant distret i bastant intens. I a mi quan em baixa l'energia és com que em costa funcionar, no? I doncs si tu una batidora fiques un xaval distret, mig obsessiu, que a sobre quan... Això, quan l'energia baixa està com... Sí, de cop no sé on estic. O sigui, no tant, eh? No et trobarem aquí pels carrers. No, però em passa sovint el... Què he de dir, el plan... Què m'acabes de dir? Saps? Sí, em passa sovint. Perquè també sóc incapaç de fer dues coses alhora, eh? I ara estava llegint allà... No fica Ramin Djawadi, però sembla que fiqui Ramin Djawadi. Què fica aquí? Sí, Ramin Djawadi. Sí. Però no, no s'està escrit com... No, no està escrit com... No s'ha escrit com es diu, no? Clar, fonètica. I doncs m'he distret amb això i s'han parlat... I ja t'has anat. Sí, i s'han anat la castanya. S'han anat la castanya, sí. T'has arribat a plantejar alguna vegada de dir, en comptes de fer un projecte tipus de música pop a la Mamaduixa, intentar fer BCOs i bandes sonores i música... Que, o sigui, jo faria una... O sigui, és a dir, Mamaduixa el faria... Mamaduixa... mig BCO, sí, és a dir, la meva música arranjada amb una orquestra, fer un concert a l'auditori, me muero. Fer bandes sonores, no, perquè impliquen treballar per un client. I una cosa que jo vaig descobrir quan em vaig mig ficar en la prodo que produïa penya, no vull produir a penya, no vull treballar per gent. O sigui, si faig música, me la faig per mi. Sí, no podries fer com l'Scotty, eh? No, no puc, però per res, o sigui, no puc. Per què? Perquè... No, per diversos motius. El primer és que no sé separar i entendre que la persona aquesta tindrà les seves idees i les meves. Doncs cedir a aquesta persona quan no estàs d'acord, no ho he treballat i no m'agrada. Dos, una qüestió de que és que, no sé, potser vinculat amb els hobbies, però si faig música, faig la meva música. Saps? No tinc per què fer la dels altres. No tinc interès en fer la dels altres. O sigui, vull fer la meva. No? Vull dir, és com per exemple el cine. Et ficaries a fer una peli? No, prefereixo que el cine es quedi com a cosa que, vale, pues és una pel·li, està bé i està malament. És com focalitzar l'art, pel mateix motiu pel qual jo vaig deixar de ser locutor, entre altres motius, era per focalitzar-me. I doncs produir per altra penya, entenc que en el cas de l'Scotty és el seu focus és treballar per altra gent, en el meu cas no és aquest. En el meu cas no, ara, deixa estar que cadascú faci sus coses. És una mica injust el que dic perquè... No hi haurien productors si tothom penses com jo. Sí, però de gent hi ha de tota mena. Sí, això és veritat. Nai, no hi ha manera. Nai, no hi ha manera de deixar-me de sentir Sant Pere. Nai, sóc el màrtir amb l'esquadra així guerrera darrere. Nai, no hi ha manera de deixar-me de sentir Sant Pere. Cada dia amb l'esquadra. Junts en el blac, el godi cuinant i a la taula està el plat. Estic amb el jove Sant Pere i el jove Fusell. Estic amb ell, no oblidis que portem la... L'última cançó que ens has portat és Sant Pere Màrtir, de la Pau Gang, un dels primers hits del trap en català. Hey. Com arribes a això? No sé quin va passar Sant Pere Màrtir, però només passar-me-la vaig dir, què és esto? Uau. Clar, vaig dir, uau. O sigui, és que vaig dir, uau, per diversos motius. O sigui, primer... per la sonoritat trap, que aquesta cançó va ser la que jo va fer que jo m'adentrés en el món del trap, si no, no hagués entrat, o sigui, si no fos per aquesta cançó. Dos, per l'atreviment d'un projecte en català. O sigui, notar que aquesta penya estava fent això en català era inspirador, tot i que jo en aquell moment no estava fent trap, jo estava fent tralla quan em va arribar aquesta cançó, però era inspirador, veure que hi havia un projecte així d'atrevit, amb això de risc, amb aquesta sonoritat en català, escrivint de la manera que escrivien, no sé, o sigui... No hi hauria Mamaduixa si no hagués existit aquesta cançó. 100% això és molt segur. Fort, eh? Això 100% segur. 100% segur. Perquè, clar, jo recordo amb els meus amics de la uni també ens va agafar superfort amb aquest tema i d'altres de Pyongyang. Però recordo ensenyar-li a ma mare i que ma mare es quedés com, però això és una paròdia? És una broma? O què és? És que jo em vaig saltar la part paròdia prèvia. O sigui, ells van començar amb lo de... Pum, i ja no tens cap, no? A la K-47, duquesa sí. D'Alba. Policia. Part, sí, jo aquella part no la conec. Clar, jo arribo a la P1 ja directament a això. Vale. I doncs, clar, molta penya ho llegia en clau paròdia, però és que jo no. Jo ja no havia vist el vídeo, no sabia les estètiques. I et vas fer fan. Clar, jo només escoltava. I doncs jo ho vaig interpretar com jo volia interpretar-ho, que era com, uau, això és en sèrio, està guapo. I realment, la P1 és en sèrio, saps? O sigui, tu pots agafar totes les cançons i dir... aquí veig que sou humans escrivint i que això no és conya, saps? A l'hora que sí que és satíric, però
Però sí, clar, jo no vaig fer la lectura paròdia perquè no, la, no el coneixia prèviament. Després amb el temps ja vaig veure les coses que fan i vaig dir, ah, vale, ok, sí. Em va sorprendre una mica, molt. El llenguatge, molt. Com parlen. Com... Molt, bueno, de fet vaig descobrir que molts amics meus feien servir terminologia arrel d'això, saps? Clar, jo, hi havia una jerga que estava apareixent pel barri, que jo no sabia d'on venia aquesta jerga, eh? I de cop vaig dir, ah, vale, l'esteu traient d'aquí. Ah. Oh, okay. De fet, al principi, és que els primers cops que m'han enviat per un gang, jo vaig rechazar, com, no sé com es diu, rebutjar, jo vaig rebutjar per el snobismo del músico. Jo vaig rebutjar, sí, i al cap de poc em va com arribar... rebutjava el reggaeton, diguem-ne, sí, no? Sí, exacte, jo anava d'aquest pal, no, no, però si no estan tocant, però si estan fent el primo, si no sé quant, no sé què, jo anava d'aquest pal, però aquest tema va desmuntar tot això, tot aquest pal. I com... vas arribar a ser fan de la Peon Gang? Em considero fan. Els has seguit escoltant i sí, seguint sí, la pista sí, ara, estic, eh? Sí, el que passa que és cert que per mi tenen joies, o sigui, de cada 12 temes hi ha un amb el que jo connecto moltíssim. I doncs si fessin un bolo només d'aquestes joies jo estaria a primera fila a rebentar-me. Un greatest hits, no? Sí, però de Bruno, de Mama Duixa. Saps què vull dir? Els perquè... greatest hits del Bruno. Sí, perquè no són els mateixos que per ells, saps? Ja, realment els temes que jo, a mi m'arriben més potser són els que menys arriben a la penya. O sigui, el que menys la penya es perd de Peon Gang, no? Per exemple, Portes del Cel, no sé quin tema és. Clar, aquest tema, podries dir que és poc Peon Gang i ha arribat poc a la penya, per mi és top, top. Et pots... pillar i agafes un disc amb una caràtula vermella i una en blava i et fas els dos riscos recopilatoris, uah, vermell i blau, i el meu fill, de Peon Gang by Mama Duixa. El meu seria fill èpic. Obre el calaix, troba aquests discos i fa la seva carrera i diu, jo de peca allà. I als 20 anys ve aquí i ens explica. Uau, t'imagines? Et coneixes amb la Peon Gang? No. No, eh? No, no coincidim mai. No has tingut mai tampoc la curiositat de dir... No. Hola, no. Soc fan vostre, des de fa anys. No. O sigui, l'únic que sí que si algun pregunta per ells, jo parlaré bé d'ells perquè per mi, nice, però no els conec. Crec que estic intentant pensar en el meu cervell i algun dels conegut i tal, però diria que no. Diria que no. El 2018, els membres de la Peon van publicar un llibre CD que es diu El Codi, que incluïa diccionari del seu argot, que ara parlàvem, anècdotes, fotos... No sé si te'l vas arribar a llegir. No. I t'agradaria fer alguna cosa similar? Algú que pogués explicar com part de Mama Duixa més enllà de les cançons? No, perquè... És que vol dir riquiti. No, perquè considero que realment, o sigui, diguem, del 100% de gent que escolta la meva música... No, un percentatge baix jo crec que tindrà interès en això, saps, en el que estic dient aquí avui. Doncs trobo que està bé que és qui vulgui vingui i escolti aquests moments on jo m'obro, saps? Si jo ara apareixo trobo que la penya no li interessaria. Si jo ara escric un llibre com mi movida, és com, tio, que una cosa que volem veure, un, fent el primo a l'escenari, dos, fent la teva música, saps, cantant, o sigui, no me vengues aquí com movides, que no, saps, no sé. Potser tens fans obsessius, com tu havies estat amb Muse. Clar, però no s'escoltaran aquestes entrevistes. No els donarem un llibre, doncs. No, té pinta. No sé, d'aquí 10 anys de cop se'm gira, i pum. És la focalització, no? Sí, ets músic i no... Exacte! Clar, boníssima, exacte. Ja tenim l'explicació. Exacte. Us he de dir que en la producció no em col·laboro amb altra penya. Sí que és cert que amb lletres sí, eh? Amb lletres hi ha penya que a vegades em demana si els puc donar un cop de mà amb les lletres i això no tinc cap problema en fer-ho. Que sembla encara més íntim per això, no? Sí, però perquè considero que... Potser és perquè en productor no em sento suficientment segur, que ara ho penso, però en lletres considero que... Sí que he entès una mica per on van les mogudes i els estils i quan una persona vol escriure per un lloc sí que crec que detecto com afavorir aquella escritura. Potser en producció realment el que no vull és enfrontar-me a produir perquè sóc malo. O diguem-ne que se't dona bé com editar, no? Sí. O corregi una miqueta el sí, text, però, no... però tampoc cediries una lletra teva, o sí? Sí, la podria arribar a ser, sí. Si les estic escrivint prèviament sabent que les cediré. Vale. Això sí. Com per un client, ja. Sí, exacte. Doncs... Canviem ara una mica de context. Estil, vamos. Sí, i juguem al 2x5. 2x5. Hem preparat un bol amb tot de boles, amb un número de l'1 al 90, i ara et demanarem que en treguis dues i cadascuna d'elles correspon a un artista. He de dir que donen gana aquestes boles, no? Podrien ser Quicos. Sí, ah, és que estiguin sí, en un bol. En un bol i el taronja i tan petitet si, és com si que... Si poses una tòmbola... Sí, dius, vale, ja tinc dos, eh? Doncs va. 25. Masoni. Vale, 3. Els Amics de les Arts. Vale, o sea, vale. Hemos venido a jugar, tu. Doncs et donarem 5 situacions i per cada una d'elles hauràs d'escollir quin dels dos artistes preferiries. Vale. Estàs preparat? Sí.
Comencem. Amb qui dels dos ballaries Rikiti? Mazzoni. Qui creus que fa més hits dels dos? Amics de les Arts. Qui t'agradaria que versionés Que Chévere? Oh. Amics de les Arts. A qui escoltaries en un viatge llarg de carretera? Mazzoni. I amb qui te n'aniries de festa? Mazzoni. I fins aquí l'univers enderroc de Mama Duixa. Ja estan aquestes preguntes? Ja està. Ja està. Tu estaves sí, passant massa bé. Ah, hòstia, sí, pensava que era més llarg, això. Oh. Moltes gràcies, Bruno, per haver vingut. A vosaltres per convidar-me, de veritat. O sigui, mola que la penya vulgui saber una mica què faig i què dic. És guai. D'aquí 15 dies, un nou capítol. Busca'ns, escolta'ns i subscriu-te per no perdre't en cap. A reveure. Adéu. Mundials i abans dels darrers desastres naturals.